Al meu país la pluja no sap ploure. O plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és un desastre. Qui portarà la pluja a escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure. Soc de l'any 79, fa 20 anys que vam acabar i vam eixir d'esta escola. Vam inaugurar l'edifici d'ací de l'avinguda Chateleró i el meu primer record és quan vam anar al Pintor Castell i compartíem classe en els de la promoció més majors, i Anna Verdoll tenia que separar la pissarra en dues parts per a donar-nos les tasques per als de primer d'EGB i per als de segon d'EGB, per als grans. I va ser un any molt interessant compartint en ells l'aula i moltes coses que fem junts. Així, els primers records que tinc quan penso en el Censal, al principi va ser quan vam inaugurar l'edifici, que realment vam arribar ací i era un lloc nou, veníem d'una altra escola, de compartir, i la veritat és que això va ser un poc com el primer record un poc que tens d'ací. No és cap record en concret, però sí que me'n recorde que la nostra mestra era Carmen, i recordem molt les cançons que ens va ensenyar, el Joan Petit quan balla o les 5 pometes del pomer, i me'n recordem molt de les cançons que cantàvem allí. Si mireu el vent d'on ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent d'on ve, veureu com dansa el pomer. El meu primer record que em ve a la ment d'aquesta escola és els partits que jugàvem així en 5 o 6 pilotes a la volta, totes de plàstic, perquè de cuir estava prohibit perquè li podien pegar alguna pilota, alguna monitora, i per tant no ens deixaven jugar en pilotes de cuir. Jo, quan jugava de porter, era molt difícil saber quina pilota tenia que parar, però bé, era una de les coses boniques que tenia aquesta escola. Les hores al pati, importantíssimes, els que ens quedàvem al menjador sabem el que era cada dia 3 hores de 12 a 3 per a jugar a futbol, a polis i cacos, a la frontera, i bé, també jugàvem alguns jocs una mica bàrbars, no? Podríem dir. Ens mesclàvem així tots els diferents cursos, no? I jo sempre demanava, sempre dia als mestres que per favor que si podien deixar-nos ahí en la finestra que n'hi ha al costat un radiocasset per a ficar música, perquè clar, per almenys a l'hora del pati era tan llarg que entre jugar a futbol, estar una miqueta allí a la pista i tal, jo sempre demanava, per favor, que ens deixaren tindre un radiocasset. Bueno, jo de l'escola recorde moltes coses, recorde les excursions a Penyagolosa, que les recorden molt de carinyo. Quan vam pujar a Penyagolosa, ens va clavar una ploguda bestial, o sigui, les fiambreres anaven per allà flotant, i com ens vam mullar tots, quan era de nit ja, ens vam ficar al costat, ens van encendre el foc, i Maria Jesús ens va cridar un per un per a canviar-nos de roba si anàvem mullats, però clar, ens va canviar un per un fent rogle en tots els xiquets d'un curs més o 2 curs més, que jo crec que allà la nostra dignitat va caure als peus, però bueno, ella ho va fer molt bé, que ens va canviar tots de roba i no ens vam constipar. Recorde els carnestoltes, que ens disfressàvem tots, a mi això m'agradava molt, em feia molta il·lusió sempre aquesta festa. Un dels primers records que tenim així són les carnestoltes, que ens disfressàvem de llapis i d'elefants, i era divertit perquè a més hi havia xocolata després i estaven els pares a la funció, i entonces és un bon record. La festa per la pau també m'agradava molt. Cada classe fer una exhibició, cantava una cançó o fer alguna cosa, no? I quan va vindre Valentí
vam canviar la Festa de la Pau i muntàvem una obra de teatre en la que col·laboràvem tots els alumnes de l'escola i cada classe tenia el seu paper dins de l'obra de teatre. I era molt xulo perquè eren obres de teatre amb molt de significat. Hi hagué vencedors i vençuts. Entre els vençuts, el poble passava fam. Entre els vencedors, el poble en passà també. Entre els uns i els altres, el poble passava fam. Recorde molt, amb molt de carinyo les convivències que fem a les granges escoles, totes les excursions de senderisme que en fem amb Paco, que això ha aconseguit que tinguem, per almenys jo, afició a fer senderisme i a anar d'excursions arreu d'Espanya. També me va influir molt quan Paco va entrar a l'escola, el primer especialista en educació física, i quan venia a l'escola en bicicleta, ens sorprenia molt perquè era l'única de les poques persones en Castelló que anava a treballar en bicicleta. I quan vaig acabar en 8è, quan em van preguntar tu què voldràs estudiar, jo vaig tindre molt clar, jo volia fer educació física. I això vaig fer, i a això em dedique, i vaig a treballar en bicicleta. Tinc molt bons records. Recordo que ho vaig passar molt bé, recordo que les convivències eren molt divertides i també realment feia que tinguérem contacte en els altres cursos. En totes les nostres classes de les nostres generacions eren molt pocs, llavors ens relacionàvem tots. I jo crec que això va fer que entre nosaltres també tinguérem com germans majors, encara que en tinguérem de veres, però que els altres també formaren part d'una família. Érem un poc família i això fa que te cries també tots ahí a una. Un dels millors records són les convivències per la nit. Sí, que com no ens deixaven parlar per la nit, ens escapàvem de les habitacions. I anàvem a l'habitació i ens juntaven totes i començaven a parlar. Ens creiem com espies per ahí per l'habitació. Una de les convivències que vam fer crec que va ser al Mas de Borràs. No recordo exactament què va passar, però recordo molt nítidament que per la nit ens vam alçar a totes les casetes i es van fer córrer al voltant d'un pal que hi havia al centre del pati per a mode de càstig perquè ens van portar mal. Encara no sé exactament què és el que va passar, però recordo que estava dormida i corrent al voltant d'un pal. Recorde de tot, anècdotes més positives i més negatives. També recorde algun que altre càstig damunt d'una cadira i recorde alguna que altra bronca que... Així, alguna bronca un poc memorable, jo crec que érem un grup bastant bons, que en general no
no ens va caure cap aixina grossa. I a mi personalment no m'ha tocat el director ni res, però aixina de grup sí que Pietat ens va pegar alguna gran, no sé si per fer un tapó d'aquells en la porta o per alguna excursió, però bronques d'estes de Pietat fortes, que a més ens afectaven molt, jo crec, almenys a una part de la classe, com a segon tot sí que ens afectaven, ens sentíem bastant culpables en les seues bronques. Si ens renyien, eren bronques que ens feien recapacitar, no era no se pot fer això perquè no, sinó no se pot fer això perquè donat compte que hi havia tot un raonament darrere, que jo crec que és el que realment ens quedava en el fons i enteníem que havíem fet les coses malament, no? Els mestres, per a mi, quan penso en ells, penso molt en Fina i Anna, van ser possiblement les que més van conèixer, les que més van conviure en ells, les que més ens van ensenyar. I també, Inés Escoí també va ser una de les persones que va estar durant poc de temps, però per a nosaltres també va ser molt important, una mestra que va arribar amb molta energia també i amb moltes ganes d'estar en l'escola en valencià. I els professors es recorda a tots amb molta estima i carinyo perquè ells, a part d'educar-nos i donar-nos cultura, ens van donar uns valors que perduren ara mateix en nosaltres, penso jo. Per a mi, tots els mestres van influir d'alguna manera, però especialment recorde a Fina perquè és la mestra que més anys vam tindre. Vam coincidir en ella en el cicle inicial o cicle mitjà i després el superior. Va ser la nostra tutora molts anys i bé, encara quan la veig pel carrer, per mi és la meva mestra. Jo me'n recordo de Paco, perquè sempre estava jugant en nosaltres i a gimnàsia, sempre fèiem coses. I després quan fèiem l'hort i arreplegàvem el fem, també era molt divertit. Se'n recorda molt de la professora Caritat, que va ser la nostra professora d'infantil i jo crec que va ser la millor. Sí. De fet, han passat molts i cada classe té com els seus propis, però nosaltres en vam tindre molts, des d'Anna, Fina, Pietat, Reyes, Paco, Carles. El teníem de mestre i Carles ens va explicar que quan ens rentàvem les mans havíem d'agarrar... Gastàvem molt de paper segurament i ens va dir no teniu que gastar tant de paper i ens va fer la superdemostració de com se rentava les mans, agafava un sol paper, se suava un poc i després ja les mans a l'aire s'esperava fins que pogués fer alguna cosa més. La meva opinió sobre els mestres, més que una opinió, és un sentiment. És un sentiment de gratitud, perquè no només ens van ensenyar educació física, matemàtiques, llengua, sinó que ens van ensenyar a ser millors persones. Ens van ensenyar a cuidar de la nostra terra i de la nostra cultura. I per això, moltes gràcies. Com un record d'infantesa, sempre recordaré la Teresa ballant el vals. Que va ser una escola que trobo que hi havia molt de companyerisme entre els xiquets i jo recordo molt l'equip entre mestres, pares i alumnes i recordo que per això que tot el món col·laborava molt en fer-ho tot i tot el món ho feia tot amb molta il·lusió i bueno, que se van transmetre uns valors molt importants i que pense que els seguim portant ara, no?
És molt bonic perquè ha sigut una experiència molt bonica en la nostra vida, pense jo. Recordo amb més carinyo l'època de l'escola que la de l'institut, que ja eres més gran i eres més conscient de tot el que està passant al teu voltant. La de l'escola la recorde amb més carinyo. I encara quan vas pel carrer dius, aquell era del Censal, és del Censal, no? I sempre n'hi ha una empatia i un somriure quan te creues i parles. I crec que és important això, que quan te trobes algú de l'Ascensal pel carrer, tot el món estem molt contents d'haver anat a l'Ascensal, no? I pense que això és una cosa admirable i que l'Ascensal que vam viure amb nosaltres, jo sempre ho dic, que jo si algun dia tinc fills m'agradaria que visqueren una Ascensal, o una escola, com la que jo vaig viure, perquè tinc una infància molt feliç a l'escola. Hi ha valors molt importants en aquesta escola que els mestres són els que ens han ensenyat al final. Vull dir que una cosa són els valors que té l'escola en si i l'altra és el treball del dia a dia dels mestres. Jo crec que això sí que ha quedat molt, perquè avui en dia, primera, que tots conservem encara amistats, o encara que no siguin amistats, sempre són gent que li tens com molta estima. I sobretot la manera d'actuar de tots. Vull dir que són persones que potser, no sé, no serem res de l'altre món, però que són persones molt dignes tots i el que és la convivència i l'estima als demés, jo crec que això ens ha quedat molt marcat. Eixiu tots de casa, que la festa avui, feu dolços de nata i coques de brull, polimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Enrameu de murta, places i carrers, abastiu de piules, xavals i xiquets, aclariu la gola amb vi moscatell, que no hi ha qui pare el pas dels maulets. Vine Pilareta, que el pegue un saxó, els peixos en l'aigua i els amos al clot. I si no l'empara el nostre senyor, tallarem la cua a Felip de Borbó. L'oratge gira, mal dels maulets. Vindran altres dies que bufe bon vent. Quan més cures lliguen, més perill tindran. Passeu-me la bota i seguiu tocant. Yeah.